Molt bé, doncs moltes gràcies. Enhorabona, primer senyor Estrader, i amb permís del president del CAC, del secretari i de tothom, doncs desitjar que això tingui un llarg recorregut amb viabilitat i sostenibilitat i que espero que pugui complir bé aquesta funció. De fet, aquí no hi deu haver gaire competència i és veritat que els mitjans de comunicació han projectat sempre una imatge seductora cap a la gent que ha tingut moltes ganes de poder-s'hi vincular. I de fet, abans del que tracta aquesta casa, que és el món audiovisual, la premsa ha suscitat històricament, sobretot el 19, una allau d'amateurisme de gent que volia fer les seves revistetes a tot arreu. I això vam viure no fa bastants anys, cap al darrer terç del segle XX, que també passava primer amb la ràdio i immediatament amb la televisió. És a dir, a part dels grans canals que ens sorprenien i que no acabàvem d'entendre com funcionaven, doncs de seguida hi va haver una mena de difusió també en el sector audiovisual. Allò que havia passat amb la premsa escrita, havia passat també amb la fotografia, havia passat amb les diverses formes d'amateurisme que han anat lligades a les formes d'expressió, va passar també en l'entorn audiovisual. A més, resulta que en molt pocs anys, realment, un dels àmbits en els que l'impacte de la tecnologia ha sigut més contundent i ha transformat més les coses és justament el camp de l'audiovisual. I de fet, algunes peces que alguns d'aquí m'han fet anar, doncs en aquests moments són dignes de figurar, de tenir un lloc en la història del sector audiovisual. És a dir, el present se'ns fa molt aviat història. I probablement aquesta tendència a l'acceleració històrica i per tant aquesta caducitat del present encara s'intensificarà aquests propers anys. De manera que jo crec que la idea és molt bona i el que espero és que efectivament molta canalla, molts nens i nenes i molta gent jove, a part dels curiosos de tota edat, puguin desemmascarar els misteris de l'audiovisual, perquè finalment el que imposa l'audiovisual és un conjunt de tecnologies amables que el que haurien de fer és facilitar-nos la comunicació. De vegades puc dir des d'una altra perspectiva que entortolliguen les coses i ajuden a confondre, però en general la vocació d'aquests mitjans és de facilitar el contacte entre les persones i de contribuir a millorar el nostre coneixement de la realitat. Jo espero que això us vagi molt bé, us en dono l'enhorabona i que realment, sobretot el món escolar, que em sembla que és qui pot treure més profit d'aquest conjunt d'instal·lacions, doncs siguin clients habituals i que contribueixin a donar una llarga projecció a aquesta iniciativa. Per tant, enhorabona i gràcies per la invitació. Moltes gràcies.